7 anys enrere es va crear aquesta entitat de gent que va sortir de la parròquia de Maria Auxiliadora. Aleshores vam veure la necessitat de fer un grup de teatre. Vam ajuntar uns quants que ens agradava l'escena i vam començar l'entitat, diguéssim. Clar, nosaltres el que volíem era no tancar-nos i fer, per exemple, una obra de teatre d'un dissabte i d'un diumenge, sinó tindre ser una mica més amplis en les nostres vides. Una obra de teatre és un equip, vull dir que tots es tenen que conèixer, tenen que saber les intencions dels altres. A vegades, potser, amb una mirada ja saps que aquell s'ha perdut amb el guió i tu, pam, però només amb la mirada, o sigui que vol dir un treball d'equip molt fort. Amb el tracte diari, els problemes que puguis tenir tu, personals, vulguis o no vulguis, transcendeixen el grup. I la gent explica i sembla que busqui recolzament del grup i no és únicament allò de dir fem teatre, sortim i adéu. Hi ha una preocupació per la persona. Si ha trobat feina, no ha trobat feina, si té un familiar malalt, si no el té malalt, si... No sé, són uns valors molt humans, perquè es crea com una gran família, saps? Sempre que podem, i estan dintre les nostres possibilitats, nosaltres col·laborem en qüestió de teatre i en altres coses també. El nostre company, l'Antoni Ciller, va començar amb l'Associació de Familiars Malalts de l'Alzheimer, va començar a donar la idea de fer alguna cosa per recaudar fons, no? I amb altres grupets es va fer el de Mataró Camina per l'Alzheimer. I ho continuem fent i continuem col·laborant. Després s'ha fet una funció especial per comprar aliments per Càritas. Tenim un projecte a Nicaragua, en un barri molt marginat, que viuen en plàstics i cartrons, per fer com un cau perquè es reculli la joventut i que aprenguin un ofici. I amb això encara és un projecte que fa 3 anys que està funcionant. Verdaderament la cooperació és això, està oberta a el que et puguin demanar i que tu puguis, diguéssim, fer d'acord amb les possibilitats que tens.